Volem un treball digne per tothom. Tolerància zero amb la violència masclista. Doblarem els quilòmetres de carril bici. Obrirem 3 pulmons verds nous. Prou privilegis als polítics. Protegirem el patrimoni cultural de la ciutat. Per mi són els verdes a Palma. Una ciutat creativa és una ciutat molt viva. Per una educació pública i en català. Contra l'especulació, habitatge digne. Fomentarem el petit comerç a les barriades i pobles de Palma. Invertirem en formació professional. De Palma a peu. Reducció, reutilització i reciclatge. Garantirem aigua, llum i calefacció a tothom. Més escoletes públiques de 0 a 3 anys. Afavorirem un turisme de qualitat per Palma. Un transport públic i modern per a tothom. Indignar-se no basta, han de fer més. Els ciutadans volem participar. Una ciutat pels infants és una ciutat per a tots. Volem passar d'una ciutat per veure a una ciutat per viure. Convertiríem Palma en una ciutat creativa, solidària i verda.